Càritas Arxivestal Manresa acompanyem a les persones. En aquest acompanyament tenim diferents projectes de formació. Un d'ells és el programa FITA, en el qual acompanyem les persones per treballar a la cura de la llar i també a la cura de les persones. Avui són l'Enriqueta i la Hasmik que ens expressen la seva experiència en aquest programa. Hola, mi nombre es Enriqueta Riasgo Castillo, soy suramericana colombiana. Hace unos meses atrás hice una formación en Caritas Manresa. A raíz de la formación que hice en Caritas Manresa me han conseguido trabajo y entonces pues mira, le doy gracias a Caritas por haberme conseguido trabajo e invito a muchas compañeras que de pronto están sin trabajo que vengan a Caritas a hacer la formación para que puedan conseguirlo también así como yo. Muchas gracias. Hola, yo soy la Hasmik Ciruñán, que hace meses que he hecho el curso de formación del Caritas, el curso de trabajar de hogares o de residencias. Y el Caritas, claro, me ha ayudado a buscar el trabajo y estoy muy contenta. Todas las trabajadoras que conozco y la verdad estoy muy contenta y para mí es muy importante tener el trabajo para mantener la familia de los niños y todo eso. Muchas gracias de todo. Per portar a terme els projectes de Càritas necessitem el vostre suport econòmic i treball voluntari. Les dificultats cada cop són més grans i mai són prous. Acompanyem-nos tots junts. Apunta't! El programa d'alfabetització de Càritas Manresa té com a objectiu afavorir les competències lingüístiques de les persones. Des de Càritas, la nostra funció és atendre els últims dels últims i fer èmfasi a l'acollida, a la inclusió social i a l'acompanyament d'aquestes persones. Per això fem molt èmfasi en l'alfabetització en català de les persones adultes. Actualment hem tingut un curs 2019-2020 que hi ha hagut 305 inscripcions i de les quals han pogut començar 265 persones. Aquests cursos els fem gràcies a la inestimable ajuda dels voluntaris i voluntàries, els quals són els professors i professores d'aquests alumnes. Tenim un total de 60 voluntaris que ofereixen classes en torns de matí i en torns de tarda, en un total de 3 hores a la setmana, repartides en 2 dies. A més, oferim un espai d'activitats infantils per les mares que no tenen suport en la conciliació familiar i així es poden venir a classe. A més, oferim un servei d'activitats complementàries d'aprenentatge de la llengua, en la qual des de diferents canals les persones poden practicar i entendre la llengua a partir del teatre, de la coral, de l'esport. Hola, me llamo Marlon. Hace unos meses he participado en unos cursos patrocinados por Caritas Manresa. He participado en el curso de agricultura ecológica, construcción de muros de piedra seca, también poda de árboles frutales, y la verdad que me han ayudado mucho a sobresalir adelante para poder conseguir una faena y poder salir adelante. Le doy gracias a Caritas Manresa por patronizar estos cursos y invito a más personas que se apunten a hacer estos cursos que van muy bien a la hora de conseguir faena. Muchas gracias. L'objectiu principal de Càritas és ajudar la gent. Us necessitem a tots, tant amb suport econòmic com voluntàriament. Entreu a la web caritasmanresa.cat i apunteu-vos. Gràcies. Bé, soc voluntària de Càritas, treballo en el programa de formació bàsica per persones adultes, concretament de les dones, i aquest programa m'aporta moltíssimes coses. O sigui, en primer lloc, la capacitat de mostrar una certa solidaritat amb les dones immigrades que han hagut de canviar de país i de situació i han triat aquesta terra nostra per establir-se, elles i les seves famílies.
Conjuntament amb el grup de voluntaris fem possible que aquestes dones aprenguin aspectes molt bàsics que desenvolupin la seva capacitat de relació social, la seva capacitat de conversa i la seva capacitat de responsabilitzar-se de cara al seu futur i present aquí amb nosaltres. La metodologia que fem servir és una metodologia sobretot de conversa, de treball de grup, per anar responsabilitzant-se en el coneixement i la interpretació de la nostra societat. Quan dic la nostra societat vull dir dels espais naturals, de les institucions socials, dels serveis, no és només els serveis socials, sinó també els serveis educatius, els serveis culturals, i per anar fent èmfasi en tot el que la UNESCO estableix com a formació permanent d'adults, perquè pensem que elles han d'anar treballant el seu camí per la incorporació social, personal i laboral en aquest país nostre i en aquesta ciutat nostra. Per tant, els eixos de treball són la seva pròpia família, la seva casa, l'espai on viuen, el seu carrer, la ciutat, Manresa, la comarca, el Bages i el nostre país, Catalunya. Per tant, esperem contribuir d'alguna manera amb el nostre petit treball i esforç que aquestes persones estiguin bé i siguin reconegudes com a ciutadans d'aquest país nostre. Tal com us han explicat la Clara i l'Agnès, aquest programa d'alfabetització és un dels puntals bàsics perquè les persones es puguin incorporar a tots els programes de formació per tenir un aprenentatge de la llengua en qualsevol àmbit de la seva vida. A Càritas tirem endavant aquests projectes de formació i també altres, i per això necessitem la col·laboració de tots els voluntaris que tingueu ganes d'acostar-vos a Càritas i també de totes les persones que us pugueu oferir la vostra ajuda econòmica, que és important per tirar endavant tots els projectes. Podeu rebre més informació i apuntar-vos i col·laborar amb nosaltres a través de la web de caritasmanresa.cat. Us esperem. Moltes gràcies del vostre suport.